Son estos aquí arriba. Van a estar la Sant Josep, la Cris Rey y la Niña María, ¿vale? Y ahora que hemos hablado, ¿vale? Campanes, quan es repiquen tres o més campanes, és de diumenge. Si fora de diari, només tocaria una campana. Anem a seguir. En un altre repic que mos farà Joviara, i a veure també a què vos sabeu. Ah, bueno, i faltava dir una cosa, perdona. Ella ha pegat tres batallades al final. Algú sap per què és? No. I no n'ha pegat una, dos o tres? No. Els avisos. Els avisos a missa. Vale? Primer avís, mitja hora abans de la missa, un quart d'hora abans. I el tercer voldria dir que el senyor Rotor ja s'havia posat l'estola per així a dir la missa. Vale? A veure com sona. Si hi havia un incendi, si hi havia passat alguna altra cosa, si venia una trona important, no sé, vale? Això era un dels usos civils dels molts que tenien les campanes. Ara anem a fer el que es diu un cor. Un cor és un toc de campanes en què es revolteja una campana, normalment la gran, però estan vostres així avui, no. Anem a fer una xicoteta, vale? Encorda tot una combinació en totes les altres campanes. Això volia dir, un cor es feia quan era un dia molt important. Un diumenge de Resurrecció, un diumenge de Pasqua, un dia de Nadal, un dia de Sant Jordi, un dia... I anem a dir, es feia una hora i mitja abans que fora hi ha estocs per a la missa major. Entonces es feien escorts, en repic. Jo les he de sonar totes a la volta, és una manera de tocar-les, com moltes altres. I ara anem a fer el mig vol. Mig vol vol dir que la campana vola, es bandeja, però no arriba a pegar-la. Que diu
per a soterrar, per a l'enterro, ¿vale? I tenen raó, ¿vale? Bueno, a veure, hi ha una manera de tocar a difunt, que és primer esta campana, la tin, tan, tan, normalment en tres o en quatre, ¿vale? Depèn de si després és home i dona o hasta el papa, hi haurien unes batallades de la campana gran. Però tocar a mig vol és pa quan es feia ja l'enterro, perquè es tocs a difunt era pa dir que la persona havia faltat, però ja, una volta es feia la missa en l'església, mentre s'acompanyava la persona al cementeri, es tocava a mig vol. ¿Vale? Això, així, en terres valencianes. Però només que se n'anem a Catalunya, bueno, a Catalunya hi ha algun lloc que voltegen també, però ja de Tortosa cap amunt el que es fa és tocar a mig vol. I en Europa es toca a mig vol. El que passa que en Europa, què passa? Si hem tocat només en dos campanetes. Va. Però ja poden imaginar-se, soles en aquestes dos, com seria tot el que més. Vull dir, si estiguin revoltejant tot. Vale? Per la Mare de Déu dels Desemparats, molta gent li va llamar l'atenció que aquest fin de setmana, aquest cap de setmana, estaven les campanes totes boca amunt. Sí. ¿Vale? Per què? Perquè el que fem és, el que estava fent Nacho ara mateixa, que l'havia parat a baix, doncs així tenim una anella, i entonces la deixaríem, claro. Per què? Si les coses es feren conforme toca, en una festa major, quan és la vespre, per exemple, si és músic, es tocaria per la vespre o pel moment de l'himne, ¿vale? Al final, i tu deixaries les campanes fins a l'aparició, sempre